Avui al Fem Territori repartirem pans a tuti pleni. La festa del Panellet de Castellgalí ja és aquí i en parlarem amb l'alcalde d'aquest poble vegenc. Anirem a fer teràpia amb animals i amb els més xics del Bages. A banda, tindrem tota l'actualitat del Teatre Cursal i acabarem amb la dissenyadora manresana Míriam Ponsa, que ha plasmat el procés independentista en la seva nova col·lecció. Així doncs, agafem fil i agulla i teixim un nou Fem Territori. I com els hem explicat, el primer que volem fer nosaltres avui en aquest programa és anar fins a Castellgalí. I és que aquest cap de setmana celebren la seva festa del Panellet. És una festa molt tradicional. Per això avui hem convidat el seu alcalde, el Cristòfol Gimeno. Què tal, com estem? Bé, molt bé. Tot a punt per aquest cap de setmana? Tot a punt. Sempre queden les coses d'última hora, dels dies previs, pendents una mica del temps, de la climatologia, però bé, més o menys, sí, pràcticament tot a punt, sí. Cristòfol, parlarem dels actes que heu preparat. En principi, les activitats centrals són aquest diumenge, però heu preparat més activitats. Però primer de tot, Cristòfol, recordem, què és aquest Panellet? Quin és l'origen d'aquesta festa? Perquè jo deia que estem parlant d'una festa molt tradicional, és una festa molt arrelada, però té un origen. Quin és? Bé, l'origen és de l'època mitjaval i és de tots aquests pobles, d'alguna manera, que estem al voltant de la muntanya de Montserrat i que en aquest sentit doncs, els peregrins, la gent que anava doncs, a Montserrat, doncs, en aquests pobles del voltant de la muntanya se'ls convidava en aquest sentit doncs, a un pa. És l'entrega d'un pa beneït que més enllà de les pròpies... de l'àmbit nutricional que té, doncs, a més, doncs, el ser beneït, el ser doncs, en el marc d'aquesta festa representa que comporta doncs, altres qüestions, doncs, més, no tan pragmàtiques, no tant de tocar. No tant de pa, eh? No tant de pa, i per tant, doncs, que una mica doncs, simbolitza doncs, aquesta voluntat doncs, de la gent del poble, de que tothom que passa per allà doncs, sigui benvingut, sigui, se senti bé, i d'alguna manera també la tradició explica doncs, que el pa beneït doncs, es guarda a les cases, a les cases que guarden aquest pa, doncs, que es manté durant tot l'any, que no es floreix, doncs, els hi reporta doncs, allò. Ah, doncs, s'ha de guardar. T'he de dir, Cristòfol, que el dia que vaig venir jo me'l vaig menjar. S'ha de menjar, evidentment, però com a mínim un s'hauria de guardar a les cases i aleshores això representa que comporta doncs, que aquella casa doncs, està protegida. I té dona bona sort i totes aquestes coses d'alguna manera que simbolitzen i que estan dintre de l'ideari col·lectiu doncs, de la gent del poble. Quants pans repartiu? Perquè repartim, no són pocs, eh? No, en repartim aproximadament 3.000. Déu-n'hi-do. I aleshores, doncs, bueno, se'n reparteixen durant el migdia, després a la tarda, vespre, després també tots els socis col·laboradors, és a dir, tota la gent del poble, qui té... la casa allà al poble de tota la vida, però també hi ha persones que han vingut recentment, doncs col·laboren i d'alguna manera contribueixen. Doncs s'acaben de repartir els qui ens queden. Aquest seria l'acte central, aquest diumenge al migdia, que és quan hi ha aquesta repartició del pa. Però hi ha més activitats. Sí. I comenceu ja aquest mateix divendres. Sí, enguany comencem aquest divendres. Normalment s'emmarca ja des de fa 3 anys, 3-4, la festa del Panellet, la Fira del Pa. I en aquest sentit comença, d'alguna manera, enguany comença el divendres perquè fem la presentació, per dir-ho d'alguna manera oficial, d'aquest llibre d'història que hem editat des de l'Ajuntament, doncs, que l'ha treballat i l'ha editat en Jordi Suades de Sant Vicenç de Castellet i, per tant, doncs, fem aquesta presentació més, diguéssim, perquè és el primer llibre, diguéssim, de la història de Castellgalí i ho fem al Casal Cultural a 8:15 de la tarda i, per tant, hi està tothom convidat i, per tant, comencem aquest divendres. Després segueix el dissabte en diferents activitats que organitzen
les entitats del poble, que algunes doncs, no són pròpiament, diguéssim, de l'Ajuntament, però que fan doncs, una mica doncs, més participatiu, més plural les activitats i la festa en si. Per tant, des de la primera hora de la tarda, doncs, l'AMPA del poble doncs, que organitza el concurs de dibuix i pintura, doncs, que hi participen tots els nens i nenes de l'escola que volen. Després doncs, també hi ha una activitat infantil. Una mica més tard, el dissabte a la tarda, hi ha la segona trobada d'aquesta de bèsties de foc, diguéssim, doncs, en què hi participa la colla del grup de Diables de Castellgalí, però també altres colles que venen d'altres pobles de Catalunya, i per tant és la segona edició. L'any passat doncs, va anar força bé, i per tant, doncs, bé, contents doncs, de poder-ho repetir. Entremig doncs, també hi ha activitats esportives, els diferents clubs esportius el dissabte al dematí, dissabte a la tarda, després també cavalca, perquè entremig el mateix dissabte la inauguració, per dir-ho d'alguna manera, de l'exposició de fotografies que fa el Museu de Castellgalí, que estarà al Casal Cultural, que es fa el dissabte, però que després, durant tot el diumenge, també es pot visitar, i que enguany hi haurà una exposició de fotografies de totes les pobilles, bueno, les pobilles que hi ha hagut a Castellgalí. Ara, dissortadament, ja fa uns anys doncs, que no hi ha pobilles a Castellgalí, però bueno, el museu doncs, organitza doncs, aquest any aquest concurs de fotografia. Per tant, això és entre divendres i dissabte. Llavors, diumenge seria l'acte central, que hi ha aquests sí. panellets, però també hi teniu fira. Ho dic perquè la gent no es pensi que només és el pa, no? Sinó que ho vestiu, també hi ha aquesta fira. Efectivament, el pa s'entrega a les dues del migdia, és a dir, abans d'anar a dinar, és a dir, hi ha la missa també a les 11, després el mossèn beneeix doncs, tots els panellets, i per tant, a partir d'aquí hi ha diferents activitats que comencen des del matí a primera hora, doncs, és el ben d'hora al dematí, l'associació de pescadors del poble doncs, fa el concurs de pesca, activitats també esportives, el club de tenis taula doncs, també organitza un torneig, i després doncs, hi ha doncs, tot de parades, de productes artesanals, hi ha també jocs infantils doncs, al carrer per la canalla, i diferents activitats que bueno, anem fent una mica de rotació. Això és amb la regidora de Cultura i Festes, la Rosa Serra, doncs, que és la quina una mica d'acord amb l'equip de govern i amb els col·laboradors que participen en l'organització de la festa, doncs, va fent una rotació dels diferents oficis d'aquests, diguéssim, de tota la vida, doncs, que per tot el casc antic del municipi doncs, estan. No? I per tant, doncs bé, doncs està tot molt concentrat, és des del matí, diumenge al dematí, ben d'hora fins al migdia, a les dues, després a la tarda doncs, encara queden algunes activitats, però vaja, bàsicament es concentra durant tot el matí fins al migdia. I el migdia. Casc antic, eh? A dalt al poble, eh? Bé, a dalt al casc antic, tot i que hi ha zones, diguéssim, on no s'hi pot arribar tot amb cotxes, a dir, s'ha de deixar l'aparcament, però també tenim un trenet turístic que porta doncs, els visitants, diguéssim, que volen venir a participar i a gaudir de la festa, doncs hi ha diferents zones d'aparcament acondicionades, i després aquest trenet doncs, que fa un recorregut per dintre el poble porta la gent fins a la plaça Joan Cadavall, que és la plaça que hi ha sota, diguéssim, de l'església i que per tant els porta fins allà. Hi ha la trobada d'escultors de Catalunya, que també ja és la 18 o la 19a edició, hi ha tractors d'època, hi ha una mica participació, insisteixo, de tot el teixit associatiu, el teixit, diguéssim, de persones que volen col·laborar en la festa des de fa molts anys en el poble, i que mica en mica, dintre de les nostres possibilitats i sent amb la modèstia doncs, que a vegades sempre ens caracteritza, però també amb l'ambició d'anar doncs, fent cada vegada doncs, una mica més gran doncs, la festa, doncs hi anem incorporant doncs, diferents coses i diferents activitats. S'acaba el diumenge a la tarda doncs, amb una representació del grup de teatre L'Angle Roda, doncs, que representa una obra de teatre al Teatre del Poble, i després doncs, encara hi ha alguna activitat que per no solapar-se per aquí entremig, perquè queda tot molt compactat, doncs, encara es fa una tirada al plat doncs, l'Associació de Caçadors el cap de setmana que ve. Aleshores, doncs, bueno, queda una mica tot el programa d'activitats. Tot el programa. Doncs, Cristòfol, esperem que el temps acompanyi i us faci bon temps i podeu gaudir d'aquesta festa del Panellet. Que vagi tot molt bé.
Molt bé, doncs moltes gràcies i esteu tots i totes convidats. T'agraden els animals, Cristòfol? M'agraden, sí? Sí, sí. El que no li agraden gaire és en Sergi Lladó. I a més, ara anirem amb ell, i ha estat amb una boa, sí, sí, amb una serp, per vist que no li agraden. I és que el Sergi ha volgut conèixer aquest projecte del Consell Comarcal del Bages, es diu Liberto Tempo, un projecte que treballa amb els animals adreçats a infants de 6 fins a joves de 16 anys. El Sergi ens presenta aquesta iniciativa. Tenim tres animals que de seguida t'ensenyo i els nens ja estan preparats per poder veure'ls de seguida. Àngel, tenim la primera preparada, no? És quin primer animal ens ensenyaràs? Anem a veure un cabrit, una cabrit femella, molt xulo, molt xulo. Sí? D'on ve? Sí. Aquest cabrit és fill d'unes cabres que vam decomissar amb els Mossos, són d'acollides. I bueno, estan molt ben socialitzats perquè ens van néixer allà al centre on els tenim i veuen nens cada dia i... Bueno, doncs anem a veure com reacciona, sí, quan veu aquests nens, aquests infants que tenim aquí preparats, que a més heu preparat una ampolla d'aigua, no?, per donar-li de beure a la cabra, no? Quan l'heu anat a omplir, aquesta ampolla? Ara. Ara mateix? Sí. Mira, la cabra té una mica de fòbia, en aquest cas, a la càmera, però set en té, i a més amb la calor que fa. Amb aquestes teràpies, Àngel, què és el que feu quan veniu aquestes tardes aquí a Sant Vicenç de Castellet, en aquest cas amb aquests infants? Bueno, pots veure tu mateix, no? Són nens que estan superacostumats a animals tan comuns com una cabra, com tan exòtics com una serp. Yeah. Vale? Ells donem un temps de lleure, de molta qualitat, a màxims, amb animals que poder no tenen un accés al dia a dia. I a més interaccionar d'aquesta forma tan propera. Juguen, interaccionen. Jonai, escolta, no és el primer cop que vens aquí. Quins animals has pogut veure quan has vingut en aquesta teràpia? Un camaleó. Un camaleó? I quin animal t'ha sorprès més? El camaleó. T'agradaria tenir-lo a casa o què? Sí. Els teus pares potser no els hi faria gaire gràcia, no? No. Hi ha d'altres animals, Àngel, no? Avui has portat també una serp, que en aquest, sí, cas, no sé, tu m'has dit que... Brian, que a tu t'agradaria tenir una serp, no? L'anem a veure? Anem a veure com és aquesta serp? A mi ja no m'agradaria tant tenir-la a casa. En aquest cas, tots els nens reaccionen bé en veure diferents tipus d'animals, Àngel? No, clar, el que fem aquí és aprendre a trencar estereotips i tòpics. Per exemple, les serps són dolentes i s'han de matar, no? Sí. O piquen. No és pas veritat. La serp és una serp i té el comportament que tenen totes les serps. Sí. Vale? Després hem de tenir una conducta apropiada perquè ella no pateixi i que un cop ho aprenen, com l'han de manipular, trenquen aquests tòpics, saps? Fem realment educació ambiental. Doncs si et sembla, com que ens queden pocs minutets, mira com es col·loca aquesta serp en Jonai. Tenim també el Consell Comarcal del Bages. Albert, com és que veu decidir des del Consell Comarcal del Bages impulsar un projecte com aquestes teràpies animals, Albert? No, en definitiva, el projecte d'avui forma part del projecte del Libertempo que impulsem a nivell comarcal en una vintena de municipis amb l'objectiu, bàsicament, no, de garantir un dret que entenem que és fonamental de tots els nens i nenes, que és que tinguin accés al lleure i al lleure educatiu. I en concret, la teràpia amb animals, el que consisteix és que, i on formen part o hi participen, són nens i nenes de la nostra comarca que pateixen algun tipus de trastorn o alguna dificultat d'aprenentatge, que al final, no, adquireixen tot un seguit d'habilitats importantíssimes amb els animals. 400 infants del Bages gairebé que han participat en aquest Libertempo. Ens queden molts pocs, sí, segons, ensenyem la gallina que ve de Japó. 400 infants, Albert, i l'any que ve repetireu, eh? El curs vinent repetirà aquesta teràpia animal i aquest projecte Libertempo, ràpidament. En principi sí, i precisament, no, amb aquesta doble línia, amb la línia que hem fet aquest any d'activitats esportives i també amb la línia que ha tingut més èxit, que és la dels animals. Doncs ja ho veieu, aquí tenim les gallines, ens quedem coneixent-les, jugant amb elles, i els infants encantats de poder fer aquest intercanvi de sensacions amb tots aquests animals tan diferents i tan curiosos. Si hem de ser sincers, a mi les serps tampoc no m'agraden gaire, si entenc les recances del Sergi. El Joan Murros, no sé què tal. Tampoc, eh? No. Les serps allà tancades als terraris, jo crec que és on estan millor, eh? Em fan una mica de por. Escolta, Joan, no parlarem de serps ni d'animals, perquè tenim, evidentment, el cursal bullint d'activitat. Ja se'ns acaba, perquè ens arriba el bon temps, però bueno, ells treballen sempre. I aprofitant la vinentesa, res, dimarts vau acabar òpera. Com va anar? Exacte, doncs el dimarts, dia 1, que era festiu, i per tant vam aprofitar, doncs, un dia entre setmana, però
que no fos laborable per fer aquestes dues òperes, la Cavalleria Rusticana i el Pagliacci. La veritat és que va ser un molt bon final, la gent va sortir supercontenta i, per tant, segur amb ganes d'iniciar la nova temporada, que serà ja el mes de novembre. Es van poder ja anunciar les tres òperes d'aquest circuit d'òpera de Sabadell, que fan realment un esforç important en uns moments complicats difícils des del punt de vista econòmic per poder tirar endavant aquest projecte i fer que l'òpera pugui sortir per tot Catalunya amb els 9 o 10 teatres doncs, que creiem en aquest projecte. No? I per tant doncs, vam anunciar els títols, que si vols els repassem, sí, que són Falstaff, el primer, que és de Verdi, que això serà el mes de novembre al Cursal. Després hi haurà l'Elisir d'Amore, una òpera molt, molt agradable per iniciar-se en l'òpera. Aquelles que sempre diem, pels que ens volguéssim sí, iniciar en el món de l'òpera, aquesta és ideal. Sí, i després tenim per acabar La Bohème, que també és una obra molt, molt coneguda, una òpera molt coneguda, i que la tindrem ja el mes de maig, no? I amb això serà ja de les primeres coses de la nova temporada, no? De la temporada del 19, de 18-19. El Joan, mica a mica, ja ens anirà explicant, sí. Ja ens anirà explicant aquestes sí, coses. De fet, tenim ja també la Festa Major, ja ho hem avançat algun dia. La segona funció, que dijous passat deia que segurament faríem una segona funció, ja està en marxa, la segona funció de Bona Gent, amb el Quim Masferrer, aquest foraster tan entranyable, i també de la Sarsuela del dilluns de Festa Major, el dia 26 d'agost, el duo de l'Africana. Doncs aquestes serien les novetats més que ens venen immediates, les de Festa Major i les de la part de la temporada que ve, però clar, aquest cap de setmana. Si ens centrem en aquest cap de setmana, tenim una obra de pes, que és Frankenstein. Però hi ha més cosetes. Sí, anem per ordre? Sí, anem per ordre cronològic. Cronològic, vinga. El dissabte tenim dues potents bandes de joves que toquen jazz. Una és la Sant Andreu Jazz Band, amb el Joan Chamorro, una banda que ja ha actuat a Manresa i que és molt, de molt prestigi per la feina que fan a Sant Andreu i la feina que fa el Joan Chamorro amb nanos de 18, 16, 17, 18, 19, 20 anys. I al mateix temps doncs, una feina semblant que fa aquí el Jordi González, professor del Conservatori de Música, amb aquesta Coma Big Band. I el concert de dissabte tindrà com dues parts, cada una de les dues bandes doncs, tocant uns quants... Per separat, eh? Per separat, i després doncs, tocant tots junts, i serà doncs, molt potent veure com 40-50 nois i noies molt joves i que són doncs, el futur i el present ja doncs, del jazz a Catalunya amb la feina que fan tant a un lloc com l'altre, en un barri de Barcelona, com és Sant Andreu, o com es fa doncs, a Manresa amb aquesta Coma Big Band, que està també molt bé. Vam programar el primer fa dos anys a la Plana de l'Om, després al Conservatori, i finalment arriba a la Sala Gran del Cursal. Han fet el procés sí. Arribar a la això Sala Gran. Això també per nosaltres també és molt agradable, no? Grups que potser els portem doncs, a la Sala Petita i després potser al Conservatori, clar. I arriba un dia doncs, que venen a la Sala Gran. Es posen de llarg sí. A la Sala Gran. Què més tenim? I després tenim el diumenge, tot i que molta gent dirà no sé per què ho promocioneu, si fa dies que no hi ha entrades, hi ha una llista d'espera per si es dona alguna baixa. I en tenim llista d'espera i tot. En aquest cas molt, molt llarga. Clar, perquè estem parlant de Joel Joan i l'Àngel Llàtzer. Llavors aquests noms tiben molta gent. Molt, i l'altre és Frankenstein. Frankenstein. La temàtica és coneguda per tothom. Frankenstein no és el monstre com molta gent es pensa, sinó que és el professor, el doctor que el va crear, i ara se celebren els 200 anys que es va escriure aquesta novel·la, de la qual se n'han fet moltes versions cinematogràfiques, i que aquests dos monstres també, com l'Àngel Llàtzer i el Joel Joan, s'han atrevit a fer. I realment és una producció del Teatre Nacional, també hi ha una manresana, que és la Magda Puig, aprofitem també per dir-ho, i el Triola, i també el Lluís Marco, i per tant, doncs, tots són actors, però vaja, els dos grans protagonistes, monstre i professor, són aquests dos, i serà també doncs, una bona oportunitat per veure bon teatre a la Sala Gran del Cursal, malgrat no podem convidar els espectadors a que vinguin, i en aquest cas, que de vegades jo dic, mira, que vinguin l'última hora, per si hi ha alguna baixa. Si hi ha una baixa, hi ha una llista tan gran de gent que s'espera i que es frustraran. Vam mirar la possibilitat de fer una nova funció, però no donava temps, és un diumenge a la tarda, i per tant, després fer-ho a les 9 del vespre no era escaient, i per tant, doncs, hauran d'anar a veure-ho amb algun altre. Amb llavors algun altre. Algú demana, com és que a vegades ells posin a la venda les entrades, no ho sé, fa poc ja venen les entrades de la llum de l'any que ve.
ara s'entén, no? Sí. Perquè llavors passen aquestes coses. Sí, quan es fa amb temps dona marge de poder dir, doncs fem una altra sessió, i hi ha més d'això que si és en menys poc temps, després ja no hi ha temps de reaccionar. Què més tenim? Només ja per acabar, en podem parlar dijous que ve, però el dijous que ve i també el divendres, un dels projectes educatius del Cursal que ens fa més il·lusió, perquè està fet per nois i noies de tercer i de quart d'ESO, que és fent dansa, no? Són nois i noies que durant el curs treballen amb els seus professors i també amb monitors que enviem als instituts, i que finalment venen el dijous i divendres a fer la posada en escena d'aquest muntatge, que en aquest cas aquest any dirigeix el Toni Mira i que fa molt bona pinta. Ja n'hem vist alguns assajos que han vingut a fer, i veure allà 200 nanos de tercer i quart d'ESO, que són nanos que tenen 15-16 anys i que costa imaginar-se doncs fent dansa, i que quan els expliquen a començament de curs que faran dansa, diuen, ui, això ja ho faré. Això quan ho farem? I quin mes és això? I després quan arriba és realment emotiu veure'ls sobre l'escenari, ja dic, 200 un dia i 200 un altre, als instituts de Manresa i també de tot el Bages. És molt emocionant, i una manera també de que els nois i les noies doncs estimin aquesta art, que de vegades és la que de vegades té menys èxit, que és la dansa, i que realment val molt la pena de conèixer i de veure. Doncs tot això, aquest cap de setmana, i també doncs, ja aprofitant la vinentesa amb aquest Fem Dansa, amb aquest projecte que ja porta, doncs, com sí, explicava el Joan, unes quantes edicions, i que està bé doncs, que aquests nens, que potser alguns sí ballen, no? Sí. Però molt segurament, o que potser no. Ja fa anys que ho han deixat, que també sí, podria ser. També pot ser. Joan, moltes gràcies. A vosaltres. I ara nosaltres tornem a anar amb el Sergi Lladó, i en aquest cas amb la dissenyadora Míriam Ponsa. Volem parlar de la seva última col·lecció, no la d'ara, la de la tardor-hivern, i és que anava al voltant d'aquest procés independentista i d'aquest 155. Míriam, per què vas decidir inspirar-te en Gandhi per fer aquesta col·lecció de la tardor-hivern de l'any vinent? És una història que al principi és bastant curiosa, perquè jo estava buscant informació per al concepte de la col·lecció, per la inspiració sobretot, i vaig començar a buscar informació sobre les mines de sal, perquè em venia molt de gust inspirar-me en el món miner. I arrel d'aquí vaig llegir la història de la marxa de la sal de Gandhi, i vaig pensar, ostres, és que té tant paral·lelisme aquesta història amb la nostra història ara catalana, que jo he de fer-ho. He de fer-ho perquè necessito expressar el que m'està passant i necessito canalitzar-ho d'alguna forma. I així va ser com vaig decidir que sí, que el concepte de la col·lecció seria la marxa de la sal de Gandhi. I després, a partir d'aquí, doncs, vaig començar a crear la col·lecció. Fer aquest vincle també amb el procés independentista, no? Una col·lecció, Míriam, que aquí la tenim, i que, clar, a mi, quan pensava en una col·lecció amb un vincle amb aquest procés independentista, pensava que igual hauries optat pel color groc, però en canvi són tons molt foscos, no? Explica'ns una mica què hi ha darrere d'aquestes peces de roba. En quant a les tonalitats que tu em comentaves, aquí només veiem grisos, blancs i negres, però sobretot la col·lecció també té un color important, que és el color morat, i després també hi havia bastanta experimentació amb platejats i amb daurats també. I a part del color, el que té aquesta col·lecció, el que té de més important són els missatges estampats a les peces i l'experimentació amb teixidoria, sobretot, amb teixits. Posem un exemple, per exemple, aquí tenim un missatge. Aquí, què hi podem veure d'aquest procés català, en aquesta peça? Aquesta és una frase de Mahatma Gandhi, que significa en la teva vida és el teu missatge, i crec que a mesura que ens fem adults hem de ser responsables de les nostres paraules, dels nostres actes i sobretot de l'exemple que donem, no? Sobretot a les altres generacions, a les properes generacions. Per tant, si tots intentem ser el millor que podem possibles, doncs crec que estaríem en un món potser més bonic i molt millor, no? En aquesta col·lecció, Míriam, hi ha representat el 155, l'empresonament de gent del govern. Què és el que hi podem veure representat? De fet, a la desfilada que vam fer a Sant Pau, durant la 080, el que vàrem fer és, al banc on tenien que anar els polítics assentats, vàrem deixar un banc buit i el van forrar de groc,
per als presos polítics que no van poder venir a la desfilada. I després l'última peça de la desfilada és un abric molt espectacular que està teixit amb feltre de llana i cordó groc que simbolitza l'opressió i per això el groc. No? O sigui que sí que hi havia... Sempre molt puntual perquè a mi no m'agrada mai fer alguna cosa molt evident. A mi m'agrada ser molt sutil i m'agrada ser alhora com molt elegant i treballar més el concepte que no l'estètica. No? I per això hi ha punts, hi ha moltes coses que pots interpretar-ho, saps? I que pots entendre la col·lecció. El que passa és que primer tens que llegir, eh? Primer tens que llegir la nota de premsa i saber d'on surt aquesta col·lecció. I un cop t'has llegit, després ho entens a la perfecció. Doncs Míriam, moltíssimes gràcies per haver-nos presentat aquesta col·lecció que serà a la tardor d'aquest any i l'hivern 2019. Ja ho veieu que la roba també pot tenir un missatge al fons i relacionat amb el que està vivint actualment a Catalunya i al país. Gràcies, Sergi, per aquest reportatge i també doncs, gràcies a la Míria Ponsa per atendre'ns. Nosaltres acabem aquest programa d'avui. Tornem la setmana vinent. Adéu-siau.